En els propers mesos, els ens locals catalans tindran un paper clau perquè la ciutadania pugui decidir quin ha de ser el futur del país. El municipalisme té clar que la voluntat del poble català preval per sobre de qualsevol estructura que no estigui a favor de la democràcia i del dret a decidir. Una ferma reivindicació en resposta a la constant regressió democràtica de l'Estat espanyol, que comença fa tot just 7 anys i que no ha deixat d'asfixiar Catalunya fins al moment. Juny del 2010, sentència contra l'Estatut i primera manifestació multitudinària amb més d'un milió de persones a Barcelona. Consultes populars a tot el país. Creació de l'ANC i de l'AMI. Segona gran mobilització multitudinària, 1,5 milió de persones al carrer. Reunió Mas-Rajoy, es tanca la porta al pacte fiscal català. Victòria dels partits a favor del dret a decidir a les eleccions al Parlament. Convocatòria del 9-N i suspensió cautelar immediata del Tribunal Constitucional. Acte de suport de 800 alcaldes i alcaldesses. 9-N, procés participatiu. Àmplia majoria independentista a les eleccions al Parlament. Reunió Puigdemont-Rajoy, es tanca la porta a l'acord sobre el referèndum. Constitució del Pacte Nacional pel Referèndum. Mas, Ortega, Rigau i Homs, inhabilitats. Forcadell, Simó, Coromines, Barrufet i Nuet declararen davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. El Tribunal Constitucional anul·la la resolució del Parlament pel referèndum. Querella contra la consellera Borràs per la compra d'urnes. Operació Catalunya, informes de l'UDEF, acusacions contra Mas i Trias, les converses d'Alfonso i Fernández Díaz. Des de l'inici del procés sobiranista, la delegació del govern espanyol a Catalunya, la Fiscalia o el Partit Popular han presentat més de 400 denúncies contra ajuntaments catalans. I la interminable llista d'incompliments de l'Estat que tenen com a conseqüència un ofec financer de l'administració catalana en general i dels seus ajuntaments en particular. L'Associació Catalana de Municipis i Comarques i l'Associació de Municipis per a la Independència fem una crida a la mobilització del món local per mostrar el ferm compromís del municipalisme català amb la celebració del referèndum. El món local amb el referèndum. El municipalisme amb la democràcia.